dimarts 21, valencià, pàgina 161. Activitat 2. Perdó, activitat 3. Localitza 5 estrangerismes en el text i digues de quina llengua creus que provenen. Molt bé, anem a veure el text. Qüestió de preferències. El hobby preferit del meu germà és l'espeleologia. Molt bé, així quin estrangerisme tenim? Hobbit. De quina llengua cregueu que prové? Pues prové de l'anglès. Val? Per això es fan número 1 del programa Cova Endins. Així tenim altre estrangerisme que és fan. Val? Fan també és un estrangerisme que prové de l'anglès. Li agrada tant que prefereix menjar-se un sàndwich a casa veient-lo que vindre a sopar a la pizzeria o al burger. Molt bé, així tenim sàndwich, que també ve de l'anglès, i després tenim pizzeria, que ve de l'italià, i després tenim burger, que ve de l'anglès. Que fort! Molt bé, doncs ja tenim tots els estrangerismes. Bé, ara diu, activitat número 4. Tria les paraules equivalents en valencià a les dels estrangerismes anteriors i copia els texts substituint-los per aquestes. Quines podríem, per exemple, de Hobbit? Doncs en lloc de Hobbit posarem afició. La meva afició preferida, l'afició preferida del meu germà és l'espeleologia. Val? Ara, fan. Per això és fan. Doncs admirador. I podríem dir, per això és l'admirador número 1 del programa Cova Endins. Li agrada tant que prefereix menjar-se un sàndwich. Doncs sàndwich podríem ficar... senderisme, afició, canal... Bueno, ahir li podíem ficar un entrepà a casa veient-lo. Que vindre a sopar a la pizzeria. Pizzeria és que no té ninguna paraula. Clar, així sàndwich tampoc l'han posat perquè no hi ha ninguna paraula que tinguem en valencià que diga sàndwich, però bueno, podríem dir entrepà. Així la pizzeria sí que no hi ha ninguna paraula que en valencià que vulgui dir pizzeria, que és el restaurant on fan i es mengen pizzas, val? Aleshores, esta no tindria traducció, però sí al burger. Burger sí que li podríem dir hamburgueseria, val? Molt bé. Doncs ja tenim així acabades les dues activitats d'aquest dia. Adeu!